Marià Villangómez. Va néixer a Eivissa l'any 1913 en una família de metges i farmacèutics, però de jove, Marià Villangómez es va decantar per l'estudi de les lletres. Amb 15 anys es va traslladar a Barcelona, on va descobrir un ampli món cultural i literari que va marcar la seva trajectòria. El seu amor per la poesia es va manifestar des de la seva adolescència i va donar a conèixer els seus primers poemes en català en publicacions com Diario de Ibiza, La nostra terra o l'Almanac de les lletres. Després de la Guerra Civil Espanyola, va estudiar magisteri, professió que va exercir durant més de 20 anys a Sant Miquel de Balanzat, poble eivissenc on va concebre la major part de la seva obra literària. Com a poeta, Villangómez va dedicar la vida a donar a les pitiüses la seva pròpia veu, inspirant-se en els seus paisatges i la seva gent, i com a traductor a fer sentir per primera vegada les de Shakespeare, Aristòfanes, Joyce, Apollinaire i molts altres grans literats europeus en la llengua pròpia. Amb la seva obra es va convertir en una de les grans figures de la literatura en català.